Quan torneu de vacances, el que hauríeu de fer és anar a les llibreries perquè Proa traurà novetats molt interessants aquest setembre. D'una banda tenim la novel·la de Dickens, de Neus Canyelles, una novel·la clara, senzilla, amb un encant especial. Una novel·la on una dona jove explica en primera persona la situació en què es troba, una situació de precarietat econòmica, amb una filla petita, amb una soledat que a mesura que va avançar la novel·la el lector veu que és relativa. Una novel·la amb una màgia especial, no us la perdeu, Neus Canyelles. David Castillo torna a la novel·la, després de 10 anys d'haver guanyat el Premi Sant Jordi, No miris enrere, amb aquest El mar de la tranquil·litat. El títol al·ludeix a l'arribada de l'home a la Lluna. El mar de la tranquil·litat és aquella planícia lunar que hem vist tots alguna vegada. I és una novel·la que, per dir-ho ràpidament, reflecteix la vida tant als anys 70, 80 com en l'actualitat en els barris del nord de Barcelona, amb uns personatges que viuen una sèrie de vaivens tant sentimentals com professionals com econòmics. Una novel·la molt recomanable. Tenim una altra novel·la, Víctor Alexandre, una història immoral. Una colla de personatges reflexionen sobre l'amor, sobre el sexe, sobre la mentida, sobre la infidelitat, sobre el valor de la veritat en l'amor. Una novel·la amb l'aroma de les millors pel·lícules d'Eric Rohmer. Pel que fa a literatura estrangera, tenim Jo Nesbø, aquest autor noruec de literatura negra. Jo tenia un amic, un company de feina suec, que quan li preguntàvem què era el millor de Suècia, sempre ens deia, una mica en broma, que el millor de Suècia era Noruega. Jo em pregunto si el millor de la novel·la negra sueca no és aquest autor noruec, que és Jo Nesbø. Després del Pit Roig i de Nèmesi, treu l'Estrella del Diable, que és el que l'ha confirmat a nivell internacional. És una novel·la més del detectiu Harry Hole, aquest detectiu que és molt bo, però probablement beu una mica massa. Tenim una novel·la de Patrick Modiano, L'horitzó. Després de l'èxit en el Cafè de la Joventut Perduda, Patrick Modiano treu una novel·la més, en 100% Patrick Modiano, un dels millors escriptors dels últims 50 anys a França, una novel·la amb aquella intriga, aquells silencis típics de Patrick Modiano. I per acabar, Paulo Coelho torna als orígens. Paulo Coelho autoritza finalment la traducció i la publicació d'una novel·la que va escriure fa molts anys, que és Valquíries. És la novel·la que ens porta al Paulo Coelho de l'alquimista, del diari d'un mag. És la novel·la més personal, més màgica de Paulo Coelho. Una novel·la escrita a partir d'una crisi sobre la concepció de l'amor i de la vida de parella. La novel·la més del Paulo Coelho més primigeni. I bé, això al setembre, l'octubre, trobarem més llibres.